és amb qui he compartit la meva infància. És el meu millor confident, a qui puc explicar els meus secrets i el que m'aconsella, en el que confio. La mateixa empresa, el mateix departament. Coincidència o no, som nascudes el mateix dia, del mateix mes, del mateix any, amb dues filles úniques, ella de pares aragonesos, jo de pares catalans, jo catòlica, com gairebé tothom en aquella època, ella protestant, rara avis. Vam descobrir que compartíem moltes coses. Me dona la confiança que dona una família. Va ser l'única persona a la que li vaig dir que marxava al Marroc. El m'ajudà a arribar a l'aeroport. I va ser la primera persona a la que vaig trucar quan vaig arribar aquí. Primera amistat. Ui, què fos? Quin silenci. No sé on soc. No paro de donar voltes. És una rentadora? Començo a percebre una mica de llum llunyana. Sento veus. Sembla una festa. La llum s'intensifica encara que no puc obrir els ulls. No entenc res del que diuen. La llum cada vegada és més forta. 2 anys després vaig anar a una trobada. Era del món dels videojocs. En un silenci escolto una veu, que em resultava familiar. Era aquell amic amb el que tant vaig jugar. Era el destí, ens havia d'ajuntar. A la veu m'havia d'apropar. Ell em va reconèixer, l'amistat va tornar a créixer. A partir d'aquest moment no ens podríem separar. No era una amistat virtual, era tot real. Amistad. On és l'amistat? En una forta abraçada, en la mirada cúmplice ou reveladora, em el silêncio, em la presença constante ou la ausência presente, em las palavras necessárias ou em las innecessárias, em la riura, em las baralles, em la alegria. Són els azurs blaus del mar, amb tots els colors, de turquesa fins a l'àmbar. Per uns vaixells cansats i mòbils que han navegat tots els mars del món, són unes noves veles per convertir-les en unes belles caravel·les. Uns amics o amigues són unes trucades a temps. Les paraules màgiques en bons i mal moments. Un amic o amiga és com un càlid abric, un abric tou i púrpura de llana. I tu no pots sobreviure sense ell quan bufa la tramuntana. De l'amistat hem de parlar per fer la redacció de català. L'excursió aprofitarem i amb sort igual fins i tot l'acabarem. Estem caminant pel Besòs i ja portem un bon tros. Anem els joves i els grans gaudint del dia radiant. Els ocells van volant, els gossets van passejant, els joves jugant i jugant i els grans xerrant i xerrant. La pilota bota i bota, d'un jut va parar on no toca. Ara el noiet ha de nedar si la pilota vol rescatar. No puedo imaginar mi vida sin él. A veces cuando está agotado me siento perdida. Por eso me preocupa mucho su estado de carga. Porque mi mejor amigo, mi teléfono. La amistad es la unión, الوحدة, como en árabe. Traductor de la unión en árabe se llama التوحد. الصداقة هي كالعينين في وجه واحد. Mi buena amiga es como el pulo, pequeña y roja, flor de mi país, bonita, importante en mi vida. Mi buena amiga es como el corazón, es mi amiga del alma, mi hermana, mi mundo, mi amor.